Un projecte de recerca com aquest, el projecte Aiguaneix, té també derivades vinculades a les oportunitats econòmiques que es poden generar. A ningú se li escapa que qualsevol nova tecnologia, després d'aquestes fases de pilotatge, poden portar implícit tot un desenvolupament al conjunt no només de Catalunya, sinó arreu. El que avui ens sembla extraordinari, probablement en uns anys ens semblarà un recurs més que l'hem de tenir en consideració i gestionar-lo com a tal dins del mix que tenim actualment. El projecte Aiguaneix pot ser un model internacional, especialment en proximitat. Projectes de regeneració, de projectes d'utilitzar fonts alternatives, n'hi ha molts països. Singapur fa molts anys que ho fa, Califòrnia, molts altres estats dels Estats Units també. Per tant, podem trobar projectes arreu. Però, evidentment, a cada lloc hi ha particularitats, des de la pròpia demanda, la qualitat de l'aigua, les característiques. Però un de molt important també és el factor legislatiu. En aquest sentit, un projecte com l'Aiguaneix, en el context del Mediterrani, en el context europeu, és especialment interessant i segurament serà vist per països com Itàlia, com Grècia, com França, com la resta d'Espanya o el propi nord d'Àfrica, amb moltíssim interès, perquè tindrà probablement més similituds que potser d'altres llocs del món. En aquest sentit, penso que pot ser un bon referent, un bon cas d'estudi i un exemple a replicar d'altres llocs del món. Amb l'Aiguaneix es fa un pas endavant amb un pilotatge molt més gran i crec que representa molt bé aquest camí de com treballem en l'àmbit de la recerca, de la investigació, fins que anem acostant a escales cada vegada més reals i que per tant puguin ser d'aplicació en el nostre dia a dia.